Hola companys, avui estic a Puigverd. Tinc un terreno de 550 metres amb aquesta caseta prefabricada que està aquí. Aquest terreno és una parcel·la totalment rectangular que arriba fins al fondo i tenim accés per la part de davant i per la part de darrere. A dins està bastant bé. Acompanyeu-me. Bueno companys, doncs la zona interior és aquesta que veieu aquí. Té tota una cuina muntadeta. La casa falta fer-li el que seria una petita neteja general, però és un menjador rectangular i aquí darrere tenim dues habitacions i un quart de bany. Acompanyeu-me. Mireu, aquesta seria una de les habitacions que connecta amb l'altra habitació, que seria aquesta d'aquí, i té accés per la porta de darrere. I el quart de bany el tenim aquí. Aquí tenim el quart de bany, com el veieu. Bueno, companys, doncs aquest aquí és l'accés a la casa que tenim, fixeu-vos. És la parcel·la de 550 metres i la casa a la part de baix. Aquest és el camí que puges cap a dalt i estem a l'entrada de Puigverd.